La nostra imatge del dia és l'aparatós accident patit aquest migdia per un camió de gran tonatge que ha bolcat a la sortida d'una redonda de la carretera de Santa Eulària. El tràiler portava una càrrega de residus, concretament 25 tones de fems per reciclar. Part d'ella ha acabat en l'asfalt. L'espectacular sinistre ha ocorregut poc després, poc abans de la una, a l'alçada d'Ibis Garden. El conductor del camió ha resultat ferit i ha estat atès pel personal del 061. Fins al lloc del sinistre s'han mobilitzat Guàrdia Civil, dos ambulàncies, bombers, equips d'auxili en carretera de grues Ibiza i personal de xarxa viària. La maniobra per tal de restablir la normalitat ha portat hores de treball. El trànsit total s'ha obert passades les 5 de la tarda.